tornem amb un capítol més, amb un episodi més d'aquest programa que es diu Matmàs. Avui tenim amb nosaltres el Ricard Dilmé i Burjat. Ell és nascut a Santa Coloma de Farners l'any 1966, és escriptor, dibuixant de còmics, il·lustrador, divulgador i excursionista. Podríem dir que és el màxim expert mundial en la figura del bandoler català Serrallonga. En Ricard aquests dies està fent la gira de presentació d'aquest llibre, Serrallonga, biografia inèdita. Un llibre que ens apropa a la figura històrica del bandoler i al fenomen del bandolerisme a Catalunya, que és un fenomen molt present al llarg del segle XVII. Aquest no és l'únic llibre que ell ha fet en relació a Serrallonga. N'ha fet altres, ha publicat 4 còmics, una guia d'itineraris, conjuntament amb la seva filla Ània, i també ha fet diversos articles i té un blog sobre en Serrallonga. Ha recollit una part de les il·lustracions sobre el bandoler al llibre Territori Bandoler i gràcies al seu treball hem pogut gaudir de l'exposició itinerant Serrallonga Tresors del Bandoler. I a més és dibuixant al diari digital laRepública.cat. Bona dia, bona tarda, bona nit en funció del moment que cadascú vegi. Hola, bona tarda, com diem. Ricard, d'on et ve aquest interès del bandolerisme? Bé, d'entrada una cosa tan petita i tan absurda, si es vol, com és que jo contacto amb la meva infància. O sigui, i és que més ara que m'ho has posat a ou, perquè aquí hi ha tens un pòster de la trilogia La Guerra de les Galàxies. Clar, jo vinc d'aquella època, jo vinc d'allò. Jo vaig obrir els ulls a la fantasia i a tot aquest món tan fantàstic gràcies a aquesta pel·lícula. Clar, jo quan era petit, soc nascut al 66, als anys 70 jo jugava a índies i vaquers. Jo era dels bons, jo era dels que matava índies, imagina't, no? Doncs resulta que passo tota la meva infància jugant a aquestes coses, les pròpies d'aquella època, i després quan ja sóc adolescent i ja em faig més adult, resulta que em continua agradant dibuixar i a més descobreixo després que hi ha uns personatges, i un personatge en particular que es movia pel voltant d'allà on soc jo, de Santa Coloma de Farners i de les Guilleries, que eren Serrallonga i tots els bandolers de les Guilleries. Per tant, allò era un retorn a aquell Far West amb el qual havia jugat, el Far West americà, però posat en terres catalanes i a més a vora casa. Per tant, jo volia dibuixar alguna cosa sobre la història del meu país, perquè també m'agradava la història, i aquest personatge, en Serrallonga, coincidia, o sigui, m'obria a les portes aquella imatgeria del Far West americà proposat al meu país. I és d'aquesta manera que jo entro, tan petit i tan vulgar, però jo entro en el personatge en Serrallonga gràcies al dibuix i que ell me retornava a la meva infància. Per tant, és una cosa que et ve de dècades enrere, no és una cosa de fa 4 dies, vaja. Vaig començar a dibuixar Serrallonga l'any 84-85 a partir d'un llibre d'un advocat colomenc, precisament, que es deia Lluís Moni Pasqual, que havia fet un llibre sobre una mena de revisió del procés sumarial del bandoler. A mi em va arribar a les mans aquest llibre i va ser quan jo vaig veure que tot això podia donar peu a crear un còmic amb aquesta biografia, que estava una mica nublada, però bé, això precisament quedava i encaixava perfectament en el món del còmic. Per tant, és l'any 84-85 quan començo a dibuixar a partir d'aquest llibre, la biografia d'en Serrallonga, i després, als anys 2008, jo havia deixat de dibuixar el 92, vaig fer un últim encàrrec per l'Ajuntament de Caldes, que era l'adaptació gràfica de la llegenda de la Malavella. El 92 neix la meva filla gran, l'Ània, deixo de dibuixar, deixo del tot per dedicar-me a la feina i a les responsabilitats familiars, i després el 2008 hi torno i dic, ostres, jo pensava, potser quan me jubili tornaré a dibuixar, però després penso, ostres, saps què? No fos cas que no tingui temps de jubilar-me. I el 2008 vaig tornar a dibuixar. I què vaig dibuixar? Doncs Serrallonga. Pel que no conegui massa la figura del Serrallonga, popularment, sobretot perquè Víctor Balaguer, amb la Renaixença catalana, mitifica una mica aquesta figura, potser hi ha molta gent que segurament no li sona Serrallonga, i els que els hi soni el veuen una mena de Robin Hood català. Però no era ben bé així, no era tant un que robava els
rics per donar-li als pobres com que robava per ell mateix, diguem-ne, no? Correcte, sí. O sigui, ell el maten el 1634 i automàticament ja passen en aquest cas tres autors de comèdia, de teatre castellans, en Coello i en Rojas i en Vilet, que l'adapten i el converteixen en una mena d'hidalgo, allò que es portava en aquella època, i fan una obra de teatre en el qual ell passa a ser un noble, un hidalgo, que es baralla amb una família enemiga per qüestions d'honor i d'amor i tal, i és clar, aquí ja junt amb una cançó que és coetània a la seva mort, que és la famosa que molta gent coneix, les ninetes ploren de tristor perquè en Serrallonga és a la presó, aquestes dues coses fan que emergeixi aquesta imatge mítica del bandoler. I com que tots els països necessitem tenir el nostre bon bandoler, perquè de fet això existeix, el Robin Hood, que has dit l'anglès, l'escaramuix, el d'Artagnan, no? El d'Artagnan, que també ve ser... El d'Artagnan s'assembla molt en Serrallonga i després en tot cas t'explicaré per què. Doncs com que tots els països tenen necessitat de crear-se aquesta figura, el Dick Turpin també és un bandoler bo, doncs nosaltres fem el mateix amb en Serrallonga, l'únic que a partir de l'any 1868, quan en Cortada, l'historiador, descobreix el procés sumarial del bandoler, que és el que hem utilitzat per fer aquest llibre, és a partir d'aquell moment en què ja sabem quin és el veritable bandoler, i és això, és un home de pagès, en aquest cas d'una família relativament benestant, però vinguda menys de Viladrau, ell havia nascut a Viladrau, que es casa amb una pubilla de Carós, la Margarida, que també era una casa, tenia tres heretats, o sigui, tres masoveries, per tant, era una casa relativament principal, però en aquella època, temps de misèria, doncs ell entra en una casa on hi havia 11 persones vivint-hi, entre germanes que no hi eren totes, concos vells, o sigui, gent que no podia portar res a mà d'obra. De fet, era ell l'únic que podia treballar, no? Ell era l'únic. Vull dir que hereda el mas, el mas i els cognoms, que és una altra cosa divertida, no? Correcte. Vull dir, allà eren més avançats que en els nostres temps. Durant aquella època, ell agafa el nom de la dona. Correcte. Perquè ell era de la Sala, era Joan Sala, i és Joan Serrallonga perquè la seva dona és Margarida Serrallonga, del Mas Serrallonga. Perquè és la pubilla. I això més o menys es mantindrà fins al 1700. Es conserva que quan un fadristern que va amb una masia on es casa amb la pubilla, doncs ell agafa el cognom de la pubilla. A partir del 1700 més o menys això se capgira. No sé si fins aleshores, i ell que és un Joan Sala i Ferrer passa a ser en Joan de Serrallonga. El que passa és que és això que deies, no li toca la loteria precisament. No li toca la loteria i es veu obligat a fer de bandoler, com feien tots els seus veïns, o sigui, trobes bandolers a mig país en aquella època, i a més en aquell moment ho fa el seu germà l'Antoni, l'hereu de la Sala, també ho havia fet, que havia anat amb la colla d'en Roca Guinarda, ell ho fa, considerem, pensem, a hores, diguem-ne, com a pluriocupació. Un minishop, que diríem ara, no? Sí, els pagesos ho feien, molts ho feien. Al matí passaven l'arada i a la tarda, al capvespre, s'afegien amb una colla. Uns coses així, sí. Pluriocupació, ja està. Però ell el 1622 se li gira la cosa, almenys això és el que diu el procés sumarial, i després ja es passa a dedicar-se única i exclusivament a la feina de bandoler. Li devia anar prou bé perquè ell passa a ser el cap de la quadrilla, tot i que això no volgués dir que hi hagués una jerarquia allà dins, però tots el consideraven cap de quadrilla, i de fet les autoritats el tenien com a tal i per això el perseguien. Joan de Serrallonga es converteix a partir de l'any 1622 amb el cap de quadrilla dels bandolers de les Guilleries. I de fet, diríem que és el bandoler més important de tota la història de Catalunya, perquè abans has parlat d'en Roca Guinarda, que era un altre anterior amb ell que també era molt destacat, no? Què li passa a en Joan de Serrallonga, que és l'últim gran bandoler? Les autoritats havien anat al darrere de gent com en Roca Guinarda. Què passa amb en Roca Guinarda? Que no mor com ha de morir un bandoler. Serrallonga no explico el final del llibre perquè tothom el coneix. En Serrallonga mor com ha de morir un bon bandoler, passejat per els carrers de Barcelona, fuetejat, amb les orelles tallades, amb el cap tallat, fet 4 quartos, el cap penjat al portal de Sant Antoni i els 4 quartos del cos escampats
pels abocadors de Barcelona perquè serveix perquè això fos un escarni, perquè la gent veiés que a Barcelona ho feien així amb els malfactors. A diferència de Roca Guinarda. En Roca Guinarda s'acull l'any 1611 a una amnistia i acaba, com que era un bandoler que tenia aptituds militars, doncs acaba fent de capità de terços militars castellans a Nàpols. Per tant, la història, la mitologia, agafa en Roca Guinarda i l'oblida, tot i que en Cervantes l'inclou en el seu Quixot, i en canvi la tradició, la popularitat se l'emporta en Serrallonga perquè és l'últim gran bandoler que hi ha en aquell moment en el nostre país. Abans d'ell hi havia els Margarit de Castellbisbal, però aquests l'any 1627 els arrepleguen i els apengen, i en Serrallonga acaba sent l'últim, i a més, a partir de la seva mort comença això, a entrar en la mitologia del país, gràcies a la comèdia aquesta que hem explicat, a l'obra de teatre, gràcies a la cançó i a la tradició oral, i a més també se'n fa una peça de ball, o una peça de ball teatral de carrer, que és el ball d'en Serrallonga, que se representa a mig país. Per tant, ell s'emporta, diguem-ne, la gran fama dels bandolers per això, perquè era l'últim i el més gran que hi ha. També cal dir-ho, és l'últim perquè els estats absolutistes, en aquest cas el castellà i el francès però pel seu costat, doncs fan la feina aquesta d'erradicar els petits senyors feudals que hi havia a Catalunya, que era una particularitat que tenia el nostre país, i els eliminen, i aquests fan que deixin de protegir els bandolers, i per tant acabat en Serrallonga, com aquell qui diu, ja no hi ha més grans bandolers. Per això ell és l'últim. Mor esquarterat. El general Moragues, un segle més tard, mor esquarterat, amb el cap també penjat amb una gàbia, i a nivell europeu i en altres casos, que aquests s'han conegut més potser per la pel·li Braveheart, amb William Wallace, acaba igual. Aquesta mania d'esquartar personal, d'on ve? Jo diria que ve diria, però no hi acabo però jo dic que és un element religiós, perquè les sentències ho deien, separarem, o sigui, seràs tallat fins que l'ànima et sigui separada. O sigui, jo diria que, no sé, ara potser m'ho estic inventant, però jo diria que tallar volia dir separar l'ànima del cos, i per mi hi ha algun element religiós. La particularitat també és que el tallar era una cosa reservada a la gent important. O sigui, pensem que els bandolers de la colla d'en Serrallonga que atrapaven els solien penjar a Girona, a Vic, a Barcelona, allà on fos, a Verges també n'havien penjat, però en canvi en Serrallonga li van reservar el càstig dels grans, de la gent important, entre altres coses perquè també havia de servir d'escarni, i per tant ell, com que l'havien estat perseguint durant molts anys, agafen i li diuen no, aquest no el penjarem, aquest el tallarem, i això, per mi que hi ha algun element religiós que... Sí, potser té a veure fins i tot amb la resurrecció del cos, no? Allò de dir, bueno, així, tallats així trosset, tallats en Juliana, no ressuscitarà. És que és perfectament plausible aquesta hipòtesi perquè és això, en aquell moment pensa que tot era violència, o sigui, hi havia la violència quotidiana en els pobles, a les cases, als masos, hi havia la violència eclesiàstica, l'Església participava de tot això, hi havia la violència judicial, o sigui, les sentències, i les sentències eren molt violentes, però a més, tot el procediment de judici també ho era, o sigui, pensa que en Serrallonga i els altres primer els hi prenien declaració i després per comprovar que diguessin la veritat els sotmetien a tortura, i després sí, s'asseguraven que sota tortura deien la veritat. Al final era allò de fer patir la gent, la qüestió era fer patir la gent. Bueno, veig que amb el pas dels segles tampoc han canviat gaire, en tot cas han canviat l'ordre dels factors, ara primer és tortura i, bueno, o no. Sí, no, a Via Laietana i altres llocs s'han fet moltes animalades i,
Ara no, si haguéssim de parlar de les animalades que està fent la humanitat en ple segle XXI i ho comparéssim amb això, diries que era d'aficionats, quasi. Sí, perquè una cosa que sempre m'ha sorprès molt, perquè això, diguem, és un testimoni que t'arriba a través de les pel·lícules, és com quan es quarteren aquí el personal, la gent està allà, diguem-ne, animant, participant d'un espectacle, que avui en dia potser ho fem d'una altra manera, no? M'estàs dinant i al final veus imatges de guerra, com el que està passant a Gaza, per exemple, i veus allà mainada morta i, bueno, no dic que sigui exactament el mateix, però Déu-n'hi-do, no? Jo estic convençut que hi ha gent que, no sé, jo no diria que hi trobin ple, però que ho assumim, o hi ha gent que ho està assumint com una cosa natural. O sigui, la violència en el segle XVII era latent i era present i es volia que hi hagués això, aquest component d'escarni, de dir, no faig això perquè si no et passarà això. Avui en dia, jo no dic que hi hagi una violència gratuïta d'arreu, però estem mirant, ens estan entrant pels ulls imatges molt fortes de coses que estan passant a països que no són tan llunyans i ho estem digerint com si fos una cosa normal. I no sé, és una cosa que a mi me subleva i per això, perquè en el llibre, quan parlo de la repressió del bandolerisme o d'aquella violència que hi havia en els masos, era una cosa, en els masos o en els llocs, en els pobles, era una cosa que quedava molt continguda. O sigui, és que fins i tot tu pots parlar de com morien els bandolers o de l'eficàcia de les seves armes, i tu veus que aquells pedrenyals que utilitzaven en aquella època, ai pobrets, si arribaven a matar algú era per casualitat, o sigui, per això hi havia tanta gent amputada, perquè és que les armes no arribaven ni a matar quasi, no com ara, que ara una persona apreta un botó des de no sé on i mata una animalada. En Joan de Serrallonga, segons he anat mirant en diversos autors i també respecte al que tu expliques, és una persona que havia participat en segrestos, que havia robat, bàsicament era un lladre més de, diguem-ne, més de camins que no d'anar a buscar l'or de no sé qui, i també és una persona que participa en assassinats, o no? Ho dic perquè en el teu cas potser no és una cosa que posis tant de rellevància en el llibre, però he vist altres autors que això sí que hi fan un èmfasi important, no?, de que era un assassí. Sí, però jo crec que, o sigui, és que hem parlat de violència, d'un moment de violència al segle XVII en què estava latent a tot arreu, en la justícia, en l'església, en el poble, en els nobles. Pensa que els bandolers en origen són homes de bàndol que actuen perquè han estat armats i són l'exèrcit d'un petit senyor feudal que té o sigui, que els pot utilitzar lliurement per lluitar contra un senyor feudal enemic, i ni els reis ni els comtes de Catalunya hi poden entrar en aquest joc perquè està permès per lleis feudals. La violència era una cosa implícita en aquella societat. I jo en el llibre ja parlo dels segrestos i dels bandolers, de composar era l'acció de segrestar i després demanar un rescat, i si no t'ho pagaven, doncs potser acabaves matant aquella persona, o també surten aquí els assassinats per encàrrec. El que passa és que és això, i torno al que dèiem abans, o sigui, a mi una persona em diu, Ricard, estàs parlant d'un violador i un assassí. Dic, mirem-nos amb ulls del segle XVII. De persones, això, d'una persona que arribava amb un mas on hi havia 11 persones i que ell necessitava, o era un bandolerisme de subsistència. No ho justifico, en absolut, però ho entenc més que moltes de les violències que hi ha gratuïtes avui en dia, és això. I per tant, el llibre, ja m'han dit que no és un llibre que parli de la mitologia del bandoler, o sigui, el bandoler romàntic existeix, però en la imatgeria o en la tradició popular, el llibre és un llibre que parla de la biografia inèdita i real del bandoler, i tot això hi surt. I al final sí que hi ha un capítol que parla del mite que vindrà després, però és quan jo dic som capaços de saber perfectament què és una cosa i què és l'altra. I aquí jo parlo de totes les malifetes que surten i que estan documentades sobre el bandoler, sense que me suposi cap problema, per això. Perquè si arribo a comparar-ho amb les coses que es fan avui en dia, crec que, no voldria jo ser un ciutadà del segle XVII, però m'acosta ser un ciutadà del segle XXI.
segons com és bastant més complicat, perquè hi ha molta violència també molt injustificada. Hi havia... Jo entenc que una mica el bandolerisme, potser amb noms diferents, és un fenomen europeu, a escala europea. Hi ha un bandoler castellà que puguem posar com a equivalent del Serrallonga? Sí. El que tinc clar és que el bandolerisme català té una particularitat, que és això que hem dit abans, que és dels petits senyors feudals que armauen els seus propis exèrcits perquè les lleis catalanes li permetien, i això fa que surtin els homes de bàndol, i d'aquí el bandolerisme, que en última instància, com allò que deia al principi, quan els estats absolutistes es mengen ja tot el poder aquest, el petit poder feudal, aquests bandolers queden com a homes bandolers de subsistència. A Castella i a Espanya aquests petits senyors feudals no existien. Fixem-nos que nosaltres fem créixer el nostre país, Catalunya, a partir de l'esforç de molta gent i de petits minifundis, o sigui, de gent que els feien anar, quan havien fet fora els musulmans, doncs els enviaven a una terra de frontera a treballar per un petit tros de terra i per poc guany. Allà no, allà tota aquesta recuperació que en diuen ells, o reconquesta que en diuen, ho fan repartint-se el país en quatre latifundistes, no? O sigui, i en coneixem uns quants, la duquessa d'Alba n'és una. Per tant, allà posen a treballar tota la gent, a treballar a les seves ordres, i no hi ha aquest fenomen del bandolerisme com aquí. Sí que hi ha un bandolerisme a posteriori que ja n'existeixen, ara no em surten els noms, però no són Curros Jiménez, d'aquells que lluiten contra els francesos, no, són gent com en Serrallonga que feien de bandolers per subsistir, i n'hi ha uns quants que ara no em surten els noms, però sí. Veig que en qualsevol cas el fenomen autònom contra gran empresari ja existia, no? A la Catalunya del segle XVII. Sí, en Diego Corrientes, ara no me surten els noms, però... Repeteixis, aquestes coses passen sempre. En Candeles, n'hi ha uns quants. I, esclar, si anem, per exemple, a Ronda, el bandolerisme a Ronda és el que potser s'assemblaria en els nostres bandolers, però sense aquest element característic, que és l'origen i el desenvolupament a partir dels senyors feudals. Pensem que aquí al Alcover hi havia els voltors que es barallaven contra uns, però nosaltres aquí dalt tenim el bandolerisme que ve de Nyer, o sigui, el Conflent, el baró de Nyer, que estaven en amistat amb els senyors d'Arsèguel, que eren els cadells, i a partir d'allà se ramificaven familiarment i arribaven fins a les terres d'Osona, i allà continuaven les baralles. Això és molt típic de Catalunya, no és propi d'altres països. I el Joan de Serrallonga era un nyerro, era de la part dels nyerros. Estem parlant d'una Catalunya predivisió pretractat dels Pirineus, per tant una Catalunya en què la Catalunya Nord era Catalunya. Era Catalunya, i el Conflent era Catalunya, i quan en Serrallonga i els seus havien de fugir per refugiar-se a algun lloc, ho feien saltant la ratlla de França, per tant anaven al Viver, que havia sigut abans Fenolleders, o sigui, fins al tractat del 1245 que va donar aquelles terres a França, doncs anaven fins al Viver, terres del Fenolleders, terra de gavatxos en aquella època. Els gavatxos era gent que venia de fora de la ratlla de Catalunya, que era a la frontera estava el Conflent, el Rosselló, el Vallespí i més amunt. En el cas d'en Serrallonga, se localitza molt a les Guilleries, però tu en el llibre, per exemple, a més fas un mapa magnífic, que és aquest, a veure si es veu bé, en el qual fas una zona d'actuació que va molt més enllà de les Guilleries, no? Per molt que no sigui potser el seu espai de protecció, Serrallonga és una figura diguem-ne que com a lladre es prodiga. Es belluga per mig país, o sigui, el territori de Serrallonga que dic jo, i a més ens l'hem tastat i l'hem provat amb els de casa, fent un treball de camp, anant a tots aquests llocs, va molt més enllà de les Guilleries i els camins rars del voltant, i arriba, i aquest és el que per mi
un dels valors que té el llibre és que posa en valor tots aquests territoris nous que deies, ostres, aquí va passant Serrallonga, doncs sí. Ells es movien des de la ratlla de França, això que dèiem ara, fins allà on es refugiaven, al Fenolleders, al poble del Viver, fins a les portes de Barcelona, al Coll de Montcada, que és allà on anava amb els Margarit de Castellbisbal, s'ajuntaven tots, anaven allà, i allà era un bon lloc, perquè esclar, era a les portes de Barcelona, i allà, diguem-ne, que traien un bon botí. I per un altre costat, des de les platges de l'Empordà, o les planes de l'Empordà, van baixar fins al Massaguer de Jafre, o fins a Llagostera, per exemple, llocs que la gent diu, ostres, aquí va estar en Serrallonga, doncs sí, van estar-hi. I per l'altre costat, fins al camí ral de Manresa a Barcelona, o sigui, passat Caldes de Montbui, a les portes del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, que era un lloc també molt transitat i molt perillós per anar-hi a passejar amb algunes monedes. Doncs imagina't el que recorria. De fet, el camí ral, que segueix el traçat de la Via Augusta Romana, correcte, era el seu espai preferit. M'ha fet molta gràcia quan llegia que explicaves això, no? Que uns bandolers es posaven allò al camí i feien allò, vagin passant, els anaven apartant, els robaven, entenc que després els deixaven anar, i vull dir, era com una mena de peatge, però no institucional. Era això, o sigui, sempre s'havia parlat, i en aquell llibre també surt, d'un gran episodi de robatoris. Es van ajuntar els de la muntanya, que eren els d'en Serrallonga, amb els de la plana, que eren els Margarit de Castellbisbal, i van anar a l'Hostal de la Rupit, camí ral de Barcelona a França, relativament a prop d'Hostalric, que allà hi havia allà era una fortalesa, allà hi havia soldats, però bueno, ells hi van anar-hi i van cometre un bon robatori. No sé si aquell dia van robar cap a 60 o 80 persones, i a mesura que anaven robant els feien entrar a la cuina de l'hostal, i així els anaven buidant. Però l'altre que a mi me va fer molta gràcia és el de Rodellós de la Creu, aquí a l'inversa, el camí ral que va de Girona a Banyoles, allà amb un pont que encara existeix, que surt fotografiat en el llibre, que és el pont de la Beguda, i mentre uns feien aturar la gent a dalt, els anaven fent baixant sota el pont, i allà doncs els retenien, els robaven uns altres bandolers. I aquí me va fer gràcia comentar això, que va passar un tal Sabadí de Girona. Aquell dia venien tots en pèmpies perquè havien anat al mercat de Banyoles i havien venut, i per tant tornaven amb els diners, i un tal Sabadí portava confits i els bandolers li van trobar els confits, els van agafar i els van repartir allà amb tota la gent que tenien aturada en espera de deixar-los anar, no? I jo sempre dic, potser d'aquí ve la idea aquesta del bon bandoler que reparteix confits. Exacte. És que és una anècdota que... No, és molt bona pensar, mira, que enrotllats, no? Almenys reparteixen, no és un botí molt... Els confits no és que siguin un gran botí, però bueno... M'han robat però m'han donat confits. Exacte, sí. O com quan és que això són històries quotidianes, de la gent d'aquella època, o quan van anar al camí ral de Barcelona a Manresa i passaven per allà uns músics que jo diria que era una mitja cobla de Caldes de Montbui, i després d'haver fet ja tota la jornada van passar uns músics i els bandolers es van entretenir ballant sardanes, els hi van fer tocar sardanes i van ballar sardanes allà al mig del camí ral. Vull dir, una cosa... coses d'aquella època. El que també expliques és que en Serrallonga, allà on anava, pagava. Vull dir que era bandoler, però diguem-ne, en aquest sentit, amb els hostals, per exemple, en els llocs on anava a menjar... Aquesta és, per a mi, un dels elements, a banda de la cançó, és un dels elements que fa que es consideri popularment un bon bandoler. O sigui, primer, s'ha de ser molt tonto per robar als pobres i donar recs, per tant, el normal és robar a qui més té i els pobres no robar-los, perquè però esclar, la xarxa d'amics o de fautors que es deia en aquella època que et poden ajudar a rentar les camises, a donar-te a sopar, a posar-te vi a la bota, doncs això es feia com? Doncs anant en els llocs i alguns de manera forçada, obligant-los, però amb altres pagant el servei.
pagar la senyora que t'havia rentat la camisa, o pagar a qui t'havia donat el sopar, o pagar a qui t'havia arreglat les sabates. I si era gent pobra sempre pagaven. Per tant, això d'alguna manera crec que va originar el mite aquest del bon bandoler. Sí, perquè hi ha com una mena de xarxa social de complicitat, no? Però també participava, pel que expliques en el llibre, hi participava l'Església, i participaven els nobles en alguns casos, d'aquests, no? Si eres del seu bàndol. Sí, els nobles primer havien utilitzat tota aquesta gent, els havia armat, tots aquests homes, que eren amfiteutes o gent del seu territori. En aquest cas, Serrallonga era amfiteute del Sabassona, del baró de Sabassona. Per tant, mentre estava allà, sota la seva protecció, ell se n'havia servit. Tots dos se'n servien l'un de l'altre, fins que perden la protecció d'aquests senyors i després la cosa se'ls complica. Però no, en aquell moment la xarxa del bandolerisme s'estenia no només als fautors més pobres, sinó també a l'Església, que hi participava, i en els petits nobles aquests feudals, que en origen són la raó del per què hi ha bandolerisme a Catalunya. Que més l'Església i els nobles són els que després, en certa manera, els traeixen, suposo que per la força de la pressió de l'autoritari de l'Estat. Sí, és això. L'any 1631, els barons de Sabassona, que fins aleshores havien protegit els bandolers del seu terme, com aquell que diu, de les seves possessions, comencen a perseguir-los i emeten ordres de persecució. I aquí és quan l'estrella d'en Serrallonga comença a decaure. Encara tardarà 2 anys ben bons a perdre's, però és en el moment en què perd aquesta protecció dels nobles quan comença a patir realment la persecució a ser ferma i eficaç. Amb tot, en Serrallonga podem dir que en certa manera un privilegiat, viu fins a 40 anys, i d'aquests 40, 10 n'aconsegueix fer de bandolers, quan hi havia altres, per casos que tu expliques en el llibre, que es posen a bandolers i al cap de 6 mesos els pelen, o al cap d'un any els pelen, tots van bastant ràpid, no? La mitologia d'en Serrallonga es fonamenta en això, o sigui, la seva durabilitat. Pensem que en el Fadrí de Sau, que era un dels seus lloctinents, un dels seus segons, l'atrapen l'octubre de 1631, en aquest cas a Turban, un poble de França, i tot i que ell declara i confessa moltes coses, en Serrallonga tarden encara 3 anys en atrapar-lo. 2 anys, perdó. Sí, 2 anys ben bons. Per tant, aquesta durabilitat i aquesta capacitat d'en Serrallonga per ser fugisser i per sobreviure és el que fa que sigui un dels bandolers més longeus de Catalunya, i això, òbviament, alimenta la seva mitologia. I això que s'ha de dir que no és que vistessin camuflatge, precisament. Explica'ns una mica això de la vestimenta, perquè a part que està molt ben reflexat en els dibuixos que tu fas i en altres, i en els còmics que tu has fet sobre en Serrallonga, que eren bastant presumits. Això ja és bastant sorprenent. És una cosa que sorprèn quan ho explico, però en el procés sumarial tu veus allà, és allà on hem anat a buscar tota aquesta informació, i tu veus i te sorprèn trobar coses com aquestes. I al final te fas un dibuix mental, o l'acabes dibuixant, de com era un bandoler com en Serrallonga en aquella època. I esclar, nosaltres ens imaginem doncs, una cosa i resulta que és una altra. Estem parlant del barroc, l'època de la llum i de coses una mica així surrealistes, i els bandolers els agradava, en aquest cas els caps de quadrilla, els agradava anar vestits com els nobles d'aquella època. I per tant aquí veiem en el procés sumarial que en Serrallonga era un senyor alt, moreno, que portava polseres llargues, en aquell moment polseres era el nom que rebia els cabells llargs, vestit amb un gipó de colors que podien ser blau, vermell o verd, calces amples fins a mitja cama, i després, per exemple, mitges, millor dit, de seda, els agradava el gènere bo. Sí, el gènere bo de seda, que podia ser, per exemple, platejada amb botons ataronjats. O sigui, imaginem-nos ja els colors. I després, a dalt, sobre el cap, un barret de Schemberg, que es deia, que era d'alt ample, que els protegia de moltes coses, amb una ploma de colors. I després una capa gascona, era típica d'aquella època, que els agradava molt als bandolers, era de color blanc o vermell, i els hi servia per protegir-se de les inclemències del temps, però també els hi servia per amagar les armes que portaven a sota. De tal manera que tu podies anar per un carrer, per un camí,
trobar-te algú que venia de cara amb una capa i no sabies què portava sota la capa, i quan estava allà davant teu doncs descobries que era dos pedrenyals carregats per robar-te, i tot això ho compaginaven amb una faixa, la xarpa, que en deien, que els servia per posar les pistoles, que solia ser decorada amb motius daurats o coraçons de plata, surten al procés sumarial, o sigui, coses brillants, Sí, no és allò que diguis. No. I després uns anells, arracades, també els homes portaven arracades en aquella època, i per acabar d'adobar tot això els hi agradava, en comptes de calçar espardenyes, calçar sabates, com els nobles, i a més les sabates en aquella època solien tenir taló, i es feien malbé molt sovint, però imagina't tota aquella colla de bandolers caminant pel mig dels boscos de les Guilleries, al mig d'un camp de falgueres, i vestits de tota aquesta fila, de molts colors brillants, que jo en dic, amb tot el carinyo, era com gitanos voltant pel mig de les muntanyes, i bueno, havia de ser una cosa impressionant. Molt de camuflatge segur que no era. Jo no sé com no els van poder atrapar, perquè clar, si anaven amb sabatetes d'aquestes gairebé de xarol, no? Que cada 2 per 3 se'ls hi deurien fer malbé, perquè per anar per la muntanya, això no sé si molt còmode deu ser, no? I és que aquesta és la gràcia, que després ho feien tot a peu, i per això sobrevivien. Això són caminades llarguíssimes. Sí, caminades llargues, de 15 dies per anar d'aquí a les Guilleries fins a França i tornar, o s'agafaven la sensació del temps. El temps era relatiu, 7 dies per baixar de les Guilleries fins al pont de la Beguda i tornar, vull dir, caminant, perquè d'aquesta manera, com que en aquella època no hi havia camins, o sigui, els camins rals, aquests on baixaven a actuar, eren pocs, o sigui, doncs ells per les Guilleries es movien tranquil·lament, doncs caminant de nits, i per camins d'abast d'aquells on només hi passava gent a peu o animals de ferradura, o sigui que els cavalls lleugers que utilitzaven els comissaris reials per allà no hi podien passar, i és per això que els bandolers es podien fer escàpols i fugir i amagar-se i sobreviure gràcies a això, sempre anar a peu i pel mig dels boscos, i fins i tot caminant de nits, que això era més segur. No m'imagino com es haurien netejar les sabates els dies de pluja. No, havia de ser. Com el fang. Parlem un moment de les dones a la vida d'en Serrallonga, perquè diguem-ne, té fama de ser un seductor, un home que li agraden les dones, que agraden molt, que en castellà en diríem un mujeriego. Una cosa, el matrimoni amb Margarida és un matrimoni acordat, no un matrimoni per amor? Perquè és el que m'ha semblat entendre a la lectura del llibre. Aquí, no, de la lectura del llibre se'n desprèn que l'avi del Mas Serrallonga, la seva filla, que es deia Margarida, que és la mare de la Margarida, va enviudar, i per tant l'avi i l'hereu de la casa que quedava, o sigui el germà de la Margarida, tenia 4 anys. Per tant l'avi va ser prou hàbil i va dir: haig de casar la vídua amb algú, i mitjançant el rector de Querós i tal, van aconseguir trobar un fadristern per casar la Margarida. Però com va ser l'hora, en Serrallonga es va voler casar amb la filla, amb la Margarida filla, i no pas amb la Margarida vídua. Per tant, sí, és un casament acordat, però on tots hi convenien, o sigui, a tothom li anava bé. Va anar bé pel Mas Serrallonga, perquè així es van tenir un home a casa que pogués tirar endavant, tot i que moltes dificultats a l'heretat, tantes dificultats que es va veure obligat a posar-se a robar, com per en Serrallonga mateix, que ell sortia d'una casa de la Sala de Viladrau, on ja hi havia un hereu, l'Antoni, i per tant ell era un fill cinquè, si no vaig errat, que havia de casar-se amb algú. I aquest algú va ser, en aquest cas, la Margarida Tallades, que era la filla en aquest cas la neta de l'home de la casa que hi havia en aquell moment, que era l'avi. La Margarida, per això, molta vida familiar no van fer, perquè ell de seguida marxa i al final està amb moltes altres dones, no?, al llarg de la seva vida. Sí, el que passa és que jo, una de les coses que porto en el llibre és que, tinc clar que una gran, l'heroïna, i així ho dic, de la història, és la Margarida. Ella puja a la casa, el seu home fa de bandoler, però sobretot ella pateix les conseqüències d'això. Les autoritats no estaven de punyetes, i en ella la van agafar 2 vegades i la van tancar a la presó,
on hi va néixer 2 fills. Ella estava embarassada d'en Joan i va tenir 2 fills a la presó, en Baltasar i en Josep. I després, quan en Serrallonga el maten, ell es troba amb tota la família, amb el mas reduït a terra, les autoritats l'havien tirat a terra, i per tant ell aixeca el mas, aconsegueix aixecar el mas de nou, aconsegueix l'autorització per edificar de nou el mas i tirar endavant la família. Això fa que quan el seu germà Miquel, que tenia 4 anys, que no va ser l'hereu de la casa, doncs li reclama l'herència i diu no, jo sóc l'hereu del mas, ella li diu no, jo he aixecat el mas, per tant tu no seràs l'hereu. I aquest conflicte familiar es manté fins ben bé l'any 1800, que després s'acaba solucionant. Però ella sí, ella és la persona que aixeca el mas, que tira endavant la família, però compte, i això és el que jo porto en el llibre, ella se'n va beneficiar, com tot el mas, del que feia el seu marit. I durant l'època que en Serrallonga era viu, ell va continuar anant al mas. Va tenir fills amb la Margarida i fins i tot hi anava a portar-hi botins. Això que era botins, coses que havia robat. Això queda demostrat quan en Manxol, un pastor del Coll sa Cabra, que en Serrallonga li fa portar un pila de roba a sobre, l'utilitza de mula, doncs ell en Serrallonga anava amb la Joana, es troba amb Manxol, li diu pugem aquest cordellat de roba fins al mas Serrallonga, van fins al mas Serrallonga, Manxol veu com en Serrallonga amaga allò al mas, s'arriba fins al mas, per tant, l'any 1633 en Serrallonga continuava anant al mas a portar el que obtenia dels seus robatoris. Això va permetre a la Margarida subsistir i a la gent de la casa subsistir. I això també fa que desmitifica la història del tresor d'en Serrallonga, que tothom ha buscat i ningú ha trobat. Jo dic, des de la meva concepció romàntica, el tresor d'en Serrallonga ja l'hem trobat perquè és el país, precisament, és tot això que hem descobert, caminat, gaudit, el paisatge, els llocs, els pobles, però hi havia una part d'aquest tresor que va anar i es va consumir en aquella casa, o sigui, es robava per subsistir i aquesta subsistència va servir perquè els estadants, els fills i la Margarida poguessin sobreviure. Per tant, ja podem anar buscant, que no trobarem cap gran cosa. No, però són històries maques, les olles del tresor d'en Serrallonga. En tot cas, tal com deies, l'autèntica heroïna de la història, que com moltes altres dones acaba passant desapercebuda, és ella, perquè fins i tot tingui el valor d'oposar-se a qui és l'hereu, que segons la legalitat d'aquella època era un home, se'ls ha de tenir molt ben posats, no?, per enfrontar-se, en aquest cas, al seu propi germà. Realment, la misèria i la subsistència havia de fer que la Margarida fos una persona molt i molt forta. Això ho tinc claríssim. Perquè les penalitats que van passar van ser certes. L'altra gran figura femenina de la vida del Serrallonga és la Joana Massissa. Sí. El que passa és que aquí sí que tinc la sensació, llegint el llibre, i pel que tu expliques amb ell, que ella, que era bandolera, pel que entenc, viu com forçada amb ell, no hi acaba d'estar massa a gust. He llegit en algun altre lloc que fins i tot es diu que ell l'havia violat i que li havia fet un fill que ell havia perdut, que havia anat a parar en un convent ella i que després ell la va voler tornar, diguem-ne, a la vida activa i ella no volia i que, bueno, no sé si això ens ho pots aclarir una mica. Perquè aquí suposo que es barreja ficció, realitat i que està documentat. Aquí has entrat en l'àmbit de la fantasia i del mite. El mite que, per exemple, fa que s'escriguin coses com que la Joana s'havia enamorat del Montseny. Hi ha un relat que parla de que la Joana tenia melangia perquè s'havia enamorat del Montseny amb una estada que havia tingut a Sant Segimon, allà a Viladrau. Tot això forma part d'aquesta cosmologia més mítica del bandoler i de les dones, o de les dones i del bandoler. La Joana, en principi, segons diu el procés sumarial, i si hem de fer cas del que diu allà, era una vídua d'un moliner de Castelló que anava a fer unes devocions a Núria i amb una fugida d'aquestes que tenia en Serrallonga que feia que s'anava cap a França, cap al Conflent, doncs va coincidir amb ella i se la van portar, en teoria, contra la seva voluntat. El que passa és que també és discutible si les dones anaven
contra la seva voluntat amb els bandolers. Pensem que en aquella època, i això ho tinc claríssim, la dona era una persona maltractada en tots els àmbits, judicials, eclesiàstics i en el dia a dia en els masos. O sigui, una dona era una esclava d'un pagès o d'un masover. Per tant, la seva vida no podia pas ser pitjor anant a darrere o dins amb una colla de bandolers. Per tant, aquesta facilitat que tenia en Serrallonga per atraure les dones, que és certa, perquè hi ha més d'una dona que va estar amb ell, doncs venia produïda no per elements no per amor, però sí per una raó de subsistència. O sigui, una dona no s'ho passava pas pitjor en mans de bandolers que en mans d'un pagès d'aquella època. Ja que estem parlant de moments complicats, ara toca el torn d'una secció que fem en aquest programa que es diu La nit del lloro. La nit del lloro és una expressió catalana que es refereix a passar una nit d'aquestes de neguit, de dormir poc, per algun problema o per alguna preocupació. Apartant-nos una mica del mite Serrallonga, a la teva vida, quan has passat una nit del lloro i com has fet per superar aquell moment d'angoixa, de dificultat? Ostres, un relacionat amb la meva... Ostres, la veritat, o sigui, no relacionat amb el tema de la meva activitat de dibuixant i de divulgador, perquè això precisament és allò que et dona vida i et fa estar a gust amb el que fas, és una diversió, o sigui, és amb altres coses. O sigui, una nit que vaig passar malament va ser una vegada en què d'alguna manera vaig fer la meva activitat política, jo era regidor, i vaig fer unes declaracions en un sentit que després doncs em van semblar que no és que fossin equivocades, sinó que me causarien un problema personal o que la gent me qüestionaria que jo hagués dit allò. Era un principi, o sigui, jo crec que això és així i els meus principis diuen que això ho haig de denunciar. Crec que com a regidor o com a ciutadà ho haig de fer. Doncs aquella nit m'ho vaig passar molt malament i realment els dies següents m'ho vaig passar malament. Però com ho vaig superar? Doncs entenent que al final el temps m'hauria acabat donant la raó i que si tu fas una acció d'acord amb els teus principis, aquesta acció està ben feta. Sempre i quan no facis mal a cap innocent i sempre i quan tu consideris que allò que has fet és cert, i realment era cert. Era un tema de posar sobre la taula una qüestió, uns principis, i era això. Doncs com tot en aquesta vida hi ha una balança, a vegades ho passem malament i a vegades ho passem bé, i ara anem a una altra secció que es diu Quin dia tan bèstia? El Quin dia tan bèstia no va tant de patiment, sinó de bogeria, d'un moment d'aquests... Tots hem tingut un dia que se'ns ha semblat com una cosa surrealista, com si estàvem vivint en una dimensió paral·lela. Quin ha estat el teu dia bèstia? Bé, doncs mira, va ser, si no vaig errat, un mes de juny de l'any 2011. I també va ser per una raó de feina, O sigui, jo en aquell moment havíem passat unes eleccions municipals, jo me'n cuidava de tota la part legal, havia de tancar tots uns processos davant les juntes electorals, que volia dir presentar tots els papers d'uns candidats, després també havia de presentar els papers de l'últim que quedava, i era els consellers comarcals, o sigui, tota la paperassa que anava a tots els consells comarcals de la demarcació i que anaven, en aquest cas, a la Junta Electoral Provincial. Doncs tot això ho havia de fer i havia de fer-ho amb un matí, perquè resulta que a les 1 del migdia havia d'agafar un vol per anar amb l'Anna, amb la meva dona, a passar unes vacances fantàstiques, en aquest cas a Sicília. Aquell dia va ser una bogeria, o sigui, vas anar a 200 per hora per poder complir els terminis i entregar tots els papers. I me'n recordo que a última hora ho vaig acabar fent i ho vaig aconseguir.
I després vam arribar a l'aeroport. Encara hi va haver-hi un altre moment aquell dia, perquè jo havia carregat, com que aquí fèiem el temps, havia carregat la meva maleta de roba d'hivern. I l'Anna em diu, Ricard, allà fa molt bon temps, eh? I dic, ostres, doncs a correcuita treure tota la maleta i tot això en temps de descompte i canviar-ho per roba d'estiu. I vam aconseguir embarcar, vam arribar a l'aeroport en aquest cas el de Palerm, i ja per acabar-ho d'adobar, com que jo faig pinta de bandoler, doncs la policia de frontera o de l'aeroport em va separar de la gent que baixava. L'Anna la va deixar estar i a mi em van fer anar cap a un lloc apartat, i allà em van aplicar doncs el típic dels aeroports, allò d'on vens, què vens a fer, em van regirar la maleta, i l'Anna estava preocupada, però total, aquell dia va ser tan bèstia que quan vam aconseguir sortir d'aquell aeroport, haver fet ja tots aquests processos amb les maletes, amb les juntes electorals, doncs, hòstia, va ser una de les millors vacances que hem passat, perquè acabaves tot un cicle de baixada i de cop i volta, doncs... Tot havia d'anar bé, ja és allò de rebotar, no? Sí, i realment, doncs, tot això que havia anat malament fins aleshores va anar tan i tan bé que és quan valores encara més les coses. I realment el viatge de Sicília és un dels viatges que més bons records m'aporta. Fantàstic. Una pregunta més vinculada al Joan de Serrallonga. El Mas La Sala, on va néixer en Serrallonga, és bé cultural d'interès nacional, la Fundació Mas i Terra, que dirigeix Marta Lloret, que també és coneguda popularment com la Caçadora de Masies. Ara doncs s'ha posat al capdavant per recuperar aquest espai. Un espai complicat, no?, de recuperar, perquè no està tampoc en massa bones condicions, malgrat que per fora l'aspecte és molt bonic. El Mas a la Sala, jo hi vaig tenir oportunitat d'entrar-hi fa 2 anys a dins i em vaig emportar una sorpresa molt desagradable, i és que realment, tota aquesta estructura ferma que veus des de fora, que dius, ostres, aquest casal mil·lenari viurà 1000 anys més, doncs quan estaves a dins veies que no. Entre els degoters, les fustes, tot queia i tot s'esmicolava. Per tant, i després hi havia també una esquerda, que ara han descobert que potser no era una esquerda d'ara, sinó que ja venia de molts anys enrere, i per tant la casa aguantava. Doncs, aquell dia jo vaig descobrir que allà s'havia de fer alguna cosa, i que la casa patia. Què va passar? Que va haver-hi una gran fortuna, i és que Quim Torra, el president Quim Torra, va rebre una trucada. Jo vaig parlar tot això ho he descobert a posteriori, vaig parlar amb en Jordi, un dels germans propietaris de la sala, i em diu, mira, Ricard, això va anar així. Un dia tenia jo el contacte d'en Quim Torra, del president, em vaig atrevir a trucar-lo, el vaig trucar, va venir a veure ell la sala, va veure que realment aquí s'havia de fer alguna cosa, i en Quim Torra va dir, doncs jo tinc un contacte, i el va utilitzar, va trucar a la Fundació Mas i Terra, que dirigeix, és la directora, la Marta Lloret, la Caçadora de Masies, i a partir de després els va posar en contacte i van fer aquest conveni a 30 anys que permet entrar ja de ple en la recuperació del mas, rehabilitació i recuperació, i garantir que el mas subsisteixi. Passaran coses, però aquestes coses són tot el procés burocràtic, que això és molt carregós, i la Marta a vegades li sap greu, i és així, però avui en dia ens hem carregat tant de burocràcia que... Però és una notícia molt afortunada, perquè la sala és un mas que és molt representatiu de la història del nostre país. És una casa principal, no només de la història, enllaça amb la història de Bandoler, enllaça amb la història de la gent de Viladrau. La sala és la casa per excel·lència de la gent de Viladrau, i hauria estat un gran infortuni que s'hagués perdut. Doncs ara tenim... Tu, que has demostrat abastament una gran passió pel territori, una gran estima pel patrimoni també, què passa en aquest país que els elements patrimonials se'ns cauen a sobre, perquè parlem del Mas La Sala perquè està vinculat a Serrallonga, però d'exemples de patrimoni que es cau a pedaços n'hi ha molts.
anar més lluny, un altre que també, diguem-ne, ha estat notícia en l'últim any, doncs la Casa Macià d'Alcarràs, que semblava que hi havia un acord, però aquest acord mai sembla que arribi a materialitzar-se. Quan ens donem compte, si ens descuidem, segurament Casa Macià caurà, com moltes altres peces arreu del país que estan en una situació similar, que han estat expropiades per administracions i que no s'hi ha fet res. Què ens passa com a país? Bueno, d'entrada jo diria que som un país pobre i que hem dirigit o sigui, som un país expoliat, som un país pobre i no som França. I el França el que tenen, o sigui, quan vas a Collonges-la-Rouge, que és aquí al centre de França, que és d'allà on va sortir un senyor, en aquest cas un alcalde, que va dir, ostres, aquest poble meu que és tan ben parit i tan guapo, haig de fer alguna cosa per preservar-lo, ho va fer, i a partir d'aquí va néixer la denominació aquesta de pobles més bonics de França, una estructura que es dedica a protegir i a mantenir els elements qualitatius de tots aquests pobles. Però després, a més, hi ha uns ministres, això és concepció francesa, uns ministres com per exemple el que va fer que la ciutat de Sarlat-la-Canéda, al Perigord, doncs fos la primera ciutat que entrés dins el patrimoni, no sé com li diuen, però que entrés en el patrimoni que l'Estat protegia i que recuperava. Si aneu a Sarlat veureu que allà hi ha hagut una prioritat política i després hi ha hagut, crec jo, diners. Per tant, la prioritat ha estat posar i preservar aquell lloc. I ho han fet, i això és mentalitat francesa. Aquí no, aquí l'hem tingut d'una altra manera. No només no ha entrat en la prioritat dels governants durant molts anys, sinó que tampoc ha estat en la mentalitat de les persones. Si parlem de la Sala, estem parlant d'uns propietaris que tenen una sensibilitat i que volen preservar això. Però si anem, per exemple, a un altre lloc, que és Serrallonga, de Querós, ens trobarem el contrari. Uns propietaris que no han volgut mai sentir parlar de que allò se recuperés o de que allà la gent hi anés. Això és meu i amb això meu jo faig el que vull. I el que han volgut és que caigués tot. O sigui, per tant, forma part de l'ADN no només dels catalans, també dels castellans i suposo, no sé, dels italians. Potser jo en dic aquest paral·lel sicilià que fa que vivim d'aquesta manera i a vegades vivim d'una manera diferent a la que viuen els francesos i els nòrdics. Esclar, és que a França ens porten amb temes de divulgació, de recuperació i de valorització del patrimoni, ens porten molts anys d'avantatge. I jo, és cert, o sigui, he caminat per tots aquests llocs i he fet fotografies i m'he portat una gran decepció. O sigui, una de les grans decepcions és, més que una decepció, és un sentiment. Tu te'n vas a les Guilleries i te poses a davant d'un mas rònec que ha caigut a terra i olores, veus i sents tota la història que s'ha perdut. I penses, hòstia, aquí hi ha un moment en què la gent va decidir agafar i marxar, perquè aquí no es podia viure. En canvi, si me'n vaig a Vallespí, que això ho he preguntat en una de les meves fugides a aquella zona, dic, com és que vosaltres veniu i us quedeu a viure aquí dalt, en un lloc on Nostre Senyor va perdre l'espardenya? I després me'n diuen les causes, els motius, i entre ells hi ha el sentit de propietat, el sentit de, hòstia, això és dels meus pares, és dels meus ancestres, per tant ho vull mantenir, però després també hi ha l'administració ho posa fàcil, i després hi ha una certa, també m'han dit, o sigui, posa fàcil del tipus, si jo faig formatges, puc anar a treure un petit sou venent formatges a la plaça del poble i amb això ja faig per viure. I una altra cosa que tenen, que és que, i això és una de les coses que nosaltres ens hem de mirar nosaltres mateixos, aquella gent són capaços de viure, de gastar anant amb un vide granier, o sigui, comprar coses de segona mà, vestir coses de segona mà, anar amb un cotxe vell. Nosaltres no, nosaltres volem totes les comoditats i per tant participem nosaltres mateixos de la pèrdua d'aquest patrimoni, encara que no ho vulguem assumir. O sigui, per tant, administració, prioritats, diferències i nosaltres mateixos que ho deixem perdre, perquè busquem la comoditat de les ciutats. A França fins i tot els castells, els xatós, els pots acabar comprant per €1 a canvi de restaurar-los, etc. Això aquí és impensable, que prefereixen que vagin a terra
tant administracions públiques, com tu molt bé deies, segons quins propietaris privats. Jo diria que els propietaris de la sala són pràcticament l'excepció que confirma la regla. No? És veritat. I això és una llàstima. I, òbviament, l'administració hauria d'incentivar, facilitar. Això ja hi estic d'acord. Perquè, esclar, pensem-hi, no hem de... també és cert que no hem de valorar, no hem de posar tots els ous al turisme, però, ostres, no sé, és cert que costa molt viure a dalt d'una muntanya, però, bueno, si hi ha alguna manera que això et pugui permetre fer-ho, doncs això, recuperant un patrimoni i tal, doncs jo crec que obriríem una via per fer-ho, però, bueno, ens costa molt. Sí. Estem arribant a la part final d'aquesta conversa. Us recordo que us subscriviu aquí sota, per aquí sota, en algun lloc hi ha un rètol, subscriviu, doneu m'agrada. Estem xerrant amb el Ricard Dilmé i t'ha arribat el moment de passar per l'escorxador. Va, obrim el canal. Autodefinició. Curiós, soc una persona curiosa. Si tornessis a néixer, series bandoler? No, voldria ser... No, bandoler no. Què voldria ser? M'agradaria ser el mateix que sóc ara, divulgador. És que m'ho estic passant molt bé. Els bandolers d'ara van amb vestit i corbata? Sí. Felip IV acaba amb Serrallonga, Felip V amb Moragues, Felip VI, com ho veus? Estan empaltats, és la mateixa misèria. Ens van millor els Juan Carlos que els Felips? No, cap rei va bé. Em feia patir la resposta, no fos cas que el teu partit t'excomulguessin, veig que no, que ets republicà. Sí. Completa. Torna a Serrallonga. Que l'alzina ens cremaran, però aquesta és la... Que ens arrencaran les pedres. I què més? L'alzina ens cremaran. No me la sé. Que la terra en robaran, aprovat el 50%. Tria, bandolers o pirates? Bandolers. Serrallonga o d'Artagnan? Home, haig de defensar Serrallonga. Mar o muntanya? Muntanya. Cavall o cotxe? Cotxe, el cavall me faria mal. Esquirol o l'Ildami? Tots dos han fet cançons sobre Serrallonga. Sí, ostres, tens raó. L'Ildami també va fer una adaptació. Moques grasses. Sí. Doncs no, esquirols. Miquelets o Castellers? Miquelets. Junqueras o Carod Rovira? Junqueras. Serrallonga era el vaquilla del segle XVI? No, el vaquilla... No. Avui necessitaríem un Serrallonga? Si fóssim rics, diria que no. Però no som rics. No som rics. Ser feliç és? Ser feliç estar amb les meues dones. Les meues dones es diuen Anna, Ània i Mireia. Les meues dones, les dones de... Amb això ja em faig prou. Serrallonga, biografia inèdita. Aquest llibre que podeu comprar aquí, a la Fundació Llibreria Les Voltes, a Girona, el podeu comprar per internet a llibrerialesvoltes.cat. I, Ricard, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest tercer episodi del Mad Mas. Gràcies, Andreu, m'ho he passat molt bé. Jo també. Gràcies.